L'Ajuntament de Salou incrementa en 140.000 euros la partida per millorar la recollida selectiva i la neteja al municipi. La mesura arriba després que un informe tècnic hagi determinat que es podien millorar alguns aspectes. En concret, es vol doblar els esforços tant amb els treballs de neteja amb aigua com en escombrat i repàs als punts de contenidors. La mesura s'implementarà sobretot en els carrers més cèntrics i concorreguts de Salou, que tindran servei els 7 dies de la setmana. A banda, es comprarà nova maquinària i s'han contractat 30 persones més. A més, a partir de l'1 de juny i durant 2 mesos s'incrementarà aquest servei com cada any coincidint amb la temporada alta.